600 metres quadrats del Centre Cívic Guinardó es converteixen durant 15 dies en una exposició multidisciplinària d'art jove. Pràcticament un centenar de creadors de menys de 35 anys participen en el certamen, que serveix per donar una oportunitat als que estan començant per presentar la seva obra. Y la idea es poder mostrar que existen chicas transexuales, que existe un círculo de gente que está muy excluida y que no las ves en un trabajo normal, no las ves en una entrevista o son excluidas por su condición sexual. Aquesta és la 23a edició del festival. Ja fa anys que va més enllà de ser una exposició. També hi ha tallers, performances, documentals i intervencions artístiques tant al carrer com al centre cívic. En el cas d'aquesta instal·lació, el requisit era poder aprofitar l'espai de la cuina de l'equipament. Potser no és molt difícil trobar un lloc on puguis ficar un dia un quadre petit, però a mi, per exemple, fer una cosa tan gran, jo no hagués trobat una sala si no fos per això. I a nivell de confiar en artistes joves que potser, sense una experiència de 15 anys al darrere, et confiïn un espai per fer el que vulguis. L'objectiu del festival és dinamitzar les carreres dels joves artistes. Per això disposen d'una sèrie de col·laboradors vinculats al circuit professional que l'aprofiten per descobrir talents nous.